L'últim pètal és el nom de l'espectacle que l'Escola de Dansa Àngels Vives s'ha portat aquest dissabte a Aiguafreda, una exhibició pensada perquè l'alumnat de l'acadèmia pugui mostrar el treball fet durant el curs i que enguany ha girat entorn al conte de la Bella i la Bèstia. Abans de començar l'espectacle, alguns nervis, però la seguretat d'haver-se preparat a consciència. Molt xulo i una mica nerviosos que estem, perquè fa molt temps que no ballem davant de tanta gent. Amb bastants dies de pràctica, perquè hi havia algunes coses que no sortien bé, però al final jo crec que surten bastant bé. Abans de l'obra principal, però, ha estat el torn dels més petits, que han obert la sessió amb una sèrie de danses prèvies. Una funció que ha combinat diferents estils de ball i també teatre. Nosaltres a l'escola treballem dansa clàssica i llavors també introduïm bastanta mescla entre jazz, contemporani, el mix, al final fem un mix així ben modern perquè acabi amb potència i és una mica variat. Els alumnes de dansa, des dels 3 anys fins als adults, han desfilat sobre l'escenari situat al Parc de la Plateria, on han rebut l'escalf d'un públic molt entregat.